Soc a la Gallinaro, estic estudiant segon de Belles Arts, tinc 19 anys i ara estic visquent a l'Hospitalet de Llobregat, però soc de Cassà de la Selva. El meu focus artístic és com bastant ampli, com que no tinc un àmbit específic, vaig provant una mica de tot, com la majoria d'estudiants de Belles Arts, però sí que aquest any sí que m'he interessat molt per la de serigrafia. I doncs Plagues és un projecte que al ser la primera obra que estava realment satisfeta, jo com segura de mi mateixa amb el treball, doncs vaig decidir presentar-ho a aquesta convocatòria, que és la primera que faré. Tracta de mostrar realment el que són les plagues cruament. Si són animals bruts, doncs ho són i segueixen sent macos igual, aquesta és la meva opinió, però he tingut aquesta fixació últimament i crec que es parla poc d'aquest tema de les plagues quan és algo superpresent a qualsevol ciutat. Són serigrafies de diferents tamanys, diferents suports. He intentat innovar una mica amb el suport de la serigrafia perquè, en específic hi ha un que crec que és la meva preferida d'aquesta obra, que és un tub de paper de vàter i tot el rotllo està com estampat amb la mateixa rata. I està guai com posar-ho tot com un mogollon al terra i crea aquesta sensació com de brutícia, que és realment el que són les plagues. Els meus referents són Thomas Clipper, sobretot, perquè la manera d'exposar la seva obra era molt diferent del que estem acostumats a veure. Exposava amb grans dimensions i molt diferent. I això em va inspirar bastant, però sí que el suport va ser com superimprovisat. Va ser, estava per la uni i vaig trobar al lavabo un paper, me l'emporto, vaig a fer proves, perquè realment no estava segura que anava a quedar bé, perquè el gramatge del paper de vàter és super... no. I vaig anar provant i realment m'ha agradat molt i vaig dir, puc tirar per aquí i provar amb altres materials. Vaig estar pensant en fer alguna cosa així amb els coloms i vaig provar amb uns papers transparents. I així quan els anava apilant, com que anaven a fer com una superposició de coloms que realment vas a posar a Catalunya i és el que veus. I el soroll que feia el paper era exactament igual que el soroll que fan quan volen, experimentant i anar provant moltes hores al taller. Va ser com molt apassionant també trobar alguna cosa que m'interessés tant com per crear molts suports diferents. A partir d'aquest festival tinc moltes ganes perquè crec que coneixeré també amb molta gent que està també emergint en el món de l'art i també per fer contactes i veure també el que està fent altra gent. I també m'ha animat molt per dir em puc presentar una convocatòria i pot ser viable, perquè sempre a Belles Arts les convocatòries és com un tema molt que t'ho diuen i dius ui, no em servirà de res apuntar-m'hi perquè no m'agafaran. I també m'ha servit com per perdre aquesta por de dir em puc presentar i mira, no perdo res. Soc la Gala Gallinaro i el 7 de juny em podreu trobar al Festival Viu.